Molt bon vespre a tots i a totes, jo sóc l'Aram Vilaferrando de l'Escola Badalona Vilafranca i avui us recomanaré el llibre Xènia, tens un WhatsApp de l'editorial Barcanova, escrit per la Gemma Pasqual i Escrivà. Aquest és el primer llibre d'una saga de 3, o sigui, conegut com a trilogia. El llibre tracta sobre una noia que es diu Xènia, que és una adolescent normal i corrent, fins que un dia es topa amb el Carles, un altre company de la seva classe. La Xènia, sempre pendent del mòbil per veure si el Carles li ha escrit algun WhatsApp, l'ha abduïda a un sentiment mai viscut. Ara li toca a ella ser la protagonista de la seva història. Jo, com a opinió personal, li dono un 8 sobre 10, ja que és molt interessant i entretingut de llegir, tot i que hi ha moments que es fan molt pesats i avorrits de llegir, i per tant desconcentren de la lectura. Aquest llibre ha sigut molt entretingut, interessant i divertit de llegir. Mostra els valors de que la família i els amics són el millor suport que podem tenir, de que no hem d'estar sempre pendents del mòbil i de que encara que l'amor no surti com esperem, hem de saber seguir endavant. A mi, el que més m'ha agradat d'aquest llibre ha sigut una part cap al final on surt un noi que es diu Cesc, i el que menys m'ha agradat han sigut aquests símbols d'aquí dalt, dels capítols, que no sabia què significaven i si no hagués llegit l'apèndix que hi ha aquí al darrere, no els hauria entès. Un dels punts forts d'aquest llibre és l'aparició de l'àvia de la Xènia, on fa un bon paper d'àvia durant tot el relat. I un dels punts febles d'aquest llibre és que és molt curt i tot i que sigui una trilogia, jo crec que la història es podria allargar una miqueta més per ser més completa. Aquest llibre està ple d'emocions fortes, sentimentals i de tota mena. A mi m'ha fet sentir molta alegria i emoció i molta ràbia en certs punts del relat. I també he de dir que en algun moment he tingut la necessitat de plorar, ja que hi ha moments molt sentimentals. Jo, personalment, aquest llibre el recomano a adolescents d'entre 12 i 15 anys, ja que els adolescents som els que estem més pendents del mòbil a tota hora. Aquest llibre ens transmet que no hem d'estar tota l'estona pendents del WhatsApp i de les xarxes socials, ja que no és gens bo per nosaltres. És una manera fàcil, eficaç i divertida de deixar estar el mòbil una estona i de viure la vida que gira al voltant nostre. Moltes gràcies i gaudiu de la lectura!